Sí, Germans, tal vez porque vení que pensaba yo en los ojos que estás al fin de mes. Yo soy un día en cuanto te estaba hablando de ser dos por un directo de ser hermoso en su tío. La dice papi en el rostro de vida. Pero yo sí, es un fin santo, ¿verdad? Porque te quiero te ofetamos. Porque tornar el amor, la libertad, la justicia, la caridad y todo lo demás. Que sea como el pecat del nostre pare Adán. Tot recordant avui un coral, alegria i íntima llupança el misteri adoraclíssim del naixement temporal del verb de Déu fet home. En una nit com aquesta nasqué el bon Josep. La Puríssima i Sant Josep havien arribat a Belén, però ningú s'havia volgut anar a posada. La Mare de Déu, amb el seu espòs, hagué d'anar-se'n a una cova a parir el seu fillet. Quan Sant Amé, ajonalladeta com estava, va tenir el minyolet Jesús dins les seves mans. No sabia què li passava, ni el cosava de què, considerant que en aquell coset hi havia tot un Déu. En què no ha ser anat el bon Jesús quan de ballar un esbar d'àngels i serafins i la cova d'una manllet tan clara que apareixia la claror d'un nou dia. I un altre albert d'àngels anava a fer a sobre els pastorets i pastoretes de per allà. I tota aquesta gent ja s'han partit cap a la coleta de Belén a adorar el minyolet Jesús per oferir-li els nostres presents. Que ell i Maria Santíssima i Sant Josep en van a l'esquil. Ens omple el cor de gràcia i d'alegria perquè celebrem cristianament el Nadal. En pau i germanó, i espero de voler estimar i seguir el fill de Déu a la terra en vegent tot junt en el cel, en nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén.